Des de Compromís per Novelda volem informar que ha arrencat el procés de primàries dins la nostra formació i que seguim amb la línia de triar els nostres representants a través d'un sistema novedós de llistes obertes on poden participar, a banda dels militants i simpatitzants, també qualsevol persona major de 16 anys que vulgui ajudar-nos a formar aquest equip de persones que estem convençuts treballaran amb l'objectiu principal de tornar al País Valencià la política que es mereix, que treballaran dur per a tornar-nos la dignitat que el Partit Popular ens ha robat, entre altres coses, als valencians i les valencianes. Perquè hem vist com volen acabar l'educació pública, perquè hem vist com de la sanitat de tots han volgut fer un negoci per a uns pocs i perquè hem vist com els nostres veïns han sigut desnonats. Perquè no es pot permetre que es faci mofa de la pobresa infantil, com ha passat fa uns dies en les Corts quan un diputat del Partit Popular, a micro tancat i després d'una intervenció de la nostra diputada Mònica Oltra, va fer un xiste sobre aquest tema. I els valencians i valencianes estem farts i no podem més. I com deia el poeta valencià Vicent Andrés Estellés, arribarà un dia en què no podrem més i llavors ho podrem tot. I aquest dia ja ha arribat i volem un canvi necessari i volem ser part d'aquest canvi. I per aquesta raó, tant el meu company Carles Sala com jo volem fer pública la nostra candidatura per a optar a un lloc en aquestes llistes que Compromís presentarà a les Corts per a les pròximes eleccions autonòmiques. Perquè a més volem que els novelders i novelderes tinguin veu i tinguin pes en les Corts, com ja han demostrat fins ara, presentant mocions com la que van presentar del raïm, en la que demanaven que es donara la importància que es mereix un producte com este. Per tot això estem convençuts de fer este pas més enllà i vos convidem a més a participar i d'esta manera ser part d'este canvi. I bé, ja sense més vos deixo amb el meu company Carles que ens explicarà amb més detall este procés de primàries. Moltes gràcies. Bé, com ha explicat Malena, nosaltres hem presentat la nostra candidatura per a aquestes primàries on triarem la llista de les Corts i jo us vaig a explicar un poc què és el que anem a votar o com anem a fer la votació. En un principi hi haurà dos urnes, per un costat la urna local on de moment triarem únicament el cap de llista, el candidat a l'alcaldia, que es presenta la nostra companya Silviana i a la llista es triarà més endavant. I per un altre costat hi haurà la urna de les eleccions a les Corts Valencianes. En aquesta urna posarem dos paperetes, una on triarem la candidata a la presidència de la Generalitat, on s'ha presentat la diputada Mònica Oltra, i l'altra, que és on ve la part més divertida, on triarem tota la llista a les Corts de la nostra circumscripció, per Alacant. Aleshores, en aquesta llista hi haurà, crec que ens hem presentat 20 i tants candidats, encara no són dades oficials, però serà molt breu, les sabrem molt prompte, i s'haurà d'ordenar des de l'1 fins als que cadascú vulga, com a mínim 6, però podrem ordenar des de l'1 al 20, si hi ha 21, doncs fins al 21. Tots els candidats segons les nostres preferències. Al que li donem l'1 serà el que més puntuació li donem, i així successivament. Ja d'aquests 21 candidats, hi ha 5 que opten a ser cap de llista de la circumscripció d'Alacant. Vaig a anomenar-los perquè els conegueu un poc. Són la jove activista il·licitana Marian Campello, l'alcalde de Muro, Rafa Climent, conegut perquè ha aplicat amb èxit les polítiques de l'economia del bé comú al seu municipi, el regidor de Dénia, Josep Crespo, l'actual diputada, Mireia Mollà, i el regidor Apego, Josep Nadal, també és probablement més famós per ser el cantant del grup La Gossa Sorda. Aquests 5 són els que opten a cap de llista, i després estaran molts altres candidats de tota la circumscripció que opten també a estar en aquesta llista. Aleshores, s'hauran d'ordenar els candidats i nosaltres el que volem és que li donem als que més ens agrada de la puntuació que considerem, però també volem, Marena i jo, estar en aquesta llista i, a ser possible, tenir bones posicions per a poder fer sentir la nostra veu en les Corts Valencianes, perquè de vegades moltes coses de les que ens afecten no es decideixen en l'Ajuntament, sinó més enllà, en les Corts Valencianes, en Madrid, en Europa, i és una manera d'estar en aquesta llista, formar part de l'equip que es presentarà a les eleccions. Pensem que és la millor manera de donar pes a la veu de Novelda i estar representats.